Hola, benvinguts una setmana més a Medi Ambient. Avui coneixerem el projecte Microvinyes de Muro, una iniciativa encaminada a recuperar la tradició vitivinícola a les comarques del Comtat i l'Alcoià. Visitarem també Castellnovo, a l'Alt Palància, per escoltar les memòries del veí més vell del poble, l'Hom de la Plaça. És temps de Medi Ambient. Comencem. Tots són vinyes xicotetes, tots són vinyes, alguna més gran que altra, però en definitiva la majoria són xicotets espais, entre barrancs, entre camins, que han desaparegut de la vista habitual dels nostres veïns i que en aquest projecte pues, tornen a manifestar-se i aparèixer, no?, en el paisatge de la nostra comarca. Este poble, de llarga història d'ocupacions musulmanes i conquestes cristianes, guarda un tresor viu que avui volem mostrar-los. És el Olmo de Castellnovo. Anem a conèixer una iniciativa empresarial en la que l'obtenció de beneficis econòmics és compatible amb el respecte al medi ambient i el manteniment de les tradicions socioculturals. Es tracta del projecte Microvinyes, dirigit per un celler de Muro i que a poc està aconseguint recuperar el paisatge de la vinya a les comarques del Comtat i l'Alcoià. Durant segles, gran part d'aquestes terres de les comarques de l'Alcoià i el Comtat, pròximes a dos parcs naturals, el de la Font Roja i el de la Serra Mariola, estaven ocupades pel conreu de la vinya. Eren camps xicotets que conformaven tota una xarxa d'explotacions minifundistes. Des de mitjan del segle XX, aquests cultius s'han anat abandonant en no ser rendibles. Els matolls han anat ocupant els bancals, mentre la vinya es resistia a desaparèixer, sense que ningú la cultivara. Esta vinya està al terme municipal d'Alcoi, als peus del Parc Natural de la Font Roja. Té unes enfanecades i fa raïm monestrell. Es plantà farà uns 80 anys i fa 4 va estar a punt de ser abandonada i convertir-se en terra erma. Joan i Toni són dos veïns de Muro d'Alcoi. Ells estan impulsant el projecte Microvinyes per a recuperar el paisatge i el cultiu de la vinya de segles passats. El projecte Microvinya sorgeix de la necessitat del celler La Muntanya d'abastir-se de raïms de qualitat. Vam veure que nosaltres, si aconseguíem fer un objecte de qualitat acompanyat de més gent que ens acompanyara, seria molt interessant. Per això naix el projecte Microvinya. Tots són vinyes xicotetes, tots són vinyes, alguna més gran que altra, però en definitiva la majoria són xicotets espais, entre barrancs, entre camins, que han desaparegut de la vista habitual dels nostres veïns i que en aquest projecte pues, tornen a manifestar-se i aparèixer, no?, en el paisatge de la nostra comarca. La vinya forma el que els àrabs anomenaven almoroig, és a dir, una praderia, com un mantell verd. A Beniarrés, a la comarca del Comtat, molt prop del pantà, està esta altra vinya abandonada. La plantaren fa uns 50 anys i du més de 10 sense cultivar. Les argelagues i els matolls s'estan apoderant de la vinya, tot i que resisteix i fins i tot dona fruit. Al costat mateix està esta altra vinya bessona. El mateix terreny, la mateixa varietat, garnatxa, el seu plantatge en el mateix moment. La diferència està en que esta s'ha tornat a cultivar. En poc de temps, aquestes vinyes han tornat a fer una bona garnatxa. Llavors hem encontrat que, a poquet que ho cuidem, aquestes vinyes que estan prou malament i recuperades, enmig de grans marges i de més, són capaços de donar raïm de molta qualitat. Si això damunt dona de si per recuperar la vessant cultural
que també s'ha quedat com encantada, com a entretinguda en el temps, pues fa que aquest projecte tinga un aire interessant, no? I si damunt socialment repercutís en que determinats gens joves, llauradors desencantats i alguna persona més s'avegisquen junt amb nosaltres a poder tindre aquest fi, pues fa que tinga, que siga com a, que molt interessant, en fi, el projecte Microvinya. El projecte té actualment 14 famílies darrere, que té vinyes abandonades i vol que es recuperen, o té vinyes plantades de nou. És el cas d'esta altra vinya. Està al Mas dels Capellans, a Gorga, al Comtat. Tota esta planúria i part de les muntanyes de darrere eren vinyes i es van abandonar i convertir en cereals. El mes de juny es va plantar de nou vinyes de la varietat Monastrell. En 2 anys farà el raïm bo per a vinificar. Els propietaris s'han posat en mans del celler perquè els assessoren i poder produir un raïm de qualitat. Començant en la poda en hivern, s'intenta conduir la vinya de forma que faci un raïm solt, de gra xicotet, que té molta relació de pulpa, poca pulpa i molta pell. Llavors ha de ser un gran menut i que no tinga massa càrrega de raïm perquè es concentre més els aromes i els sabors i tot. A més, la biodiversitat de l'entorn ajuda a crear un producte més ecològic, ja que la vinya creix sana, sense la necessitat de quasi productes químics. Això no té quasi tractaments. Pràcticament té sofre i un poc de bon orgànic i ja està. I això es permeteix perquè a l'haver diversos tipus de vegetació al voltant i això, pues, entonces hi ha una fauna que és la que permeteix controlar els paràsits que té la vinya i sempre és més fàcil. El projecte intenta conjuminar la part històrica, la social, la cultural i la mediambiental amb l'econòmica. Creguem que el llaurador no té que estar condenat a no guanyar. L'element més important que nosaltres necessitem és el raïm, en majúscules, ben elaborat. Per tant, o bé l'elaborem nosaltres, o bé una persona que ens acompanya, el preu té que ser just i proporcional a lo que ixe vi en el mercat val. Si el paguen el raïm tot igual i així fas molt poc raïm, pues entonces és una vinya roïn pel que la du. Si en canvi si vols fer una, si fas una cosa en qualitat i la vens bé, entonces és al revés. Realment la rentabilitat en estàs així, no en els camps que produeixen molt de quilo i fan un raïm que després va al pou. El projecte té una altra particularitat, que és que busquen respectar al màxim el que ha donat la terra. La matèria primera ja de per si amb unes particularitats pròpies del clima, les condicions del terreny i les varietats autòctones que es cultiven com Monastrell i Malvasia, és ja, per si mateix, un producte diferenciat i reflex del terreny. Tot aquest projecte, en principi, ens condueix a mostrar que la personalitat de les nostres terres és capaç d'oferir productes de qualitat, com són un vi molt expressiu, en una personalitat pròpia. El celler s'intenta mantindre aquestes característiques amb una elaboració molt cuidada. Els nostres enòlegs, que són Adrià Pérez i Marc Pérez, pues, formem una part important dins del nostre projecte i que, en certa manera, són els que al final rematen tot el treball que ací en el projecte Microvinya, la recuperació de les vinyes d'ací del comtat, rematen, dic, aixòs elaborats d'alta qualitat. Fem 2 vins, un blanc, elaborat principalment en varietats autòctones, com són la merceguera i la malvasia, i algo de macabeu. S'intenta, ja ho ha dit antes, que el vi siga un vi mediterrani, perquè estem en el Mediterrani, que és un vi, són vins intensos, de grau, de prou cos, sabrosos i que recorden a la fruta. I el tinto, pues, també és un vi mediterrani, de molt de cos, de molta boca, és un vi golós, com tots els vins mediterranis, de varietats també